Baixant de la font del gat, una noia i un soldat. Baixant de la font del gat, una noia i una noia. Baixant de la font del gat, una noia i un soldat. Pregunteu-li com se'n diu Marieta. Què feu vosaltres aquí? Què feu? Estai desbarrat. I tenia una dèria, aquest noi. Tenia una dèria. Cada nit que veia sortir la lluna, se la quedava mirant. I pensava, algun dia la caçaré. Ja no ve pas la lluna? Ja es fa de nit. La lluna surt entre les muntanyes. De dia d'or. En una platja de sorres blanques. I la lluna no hi era. No hi era la lluna. Era al damunt de la muntanya del Gall. Lluny. Molt lluny. Més lluny. I jo dic, no pot ser això. Diu, si jo me'n despujo a la muntanya, la lluna es canvia de muntanya, no l'agafaré mai. Diu, saps què? Me'n vaig cap a casa. Passejai per allí, passejai, passejai, per la vora del llac, passejai, passejai, i de sobte veu la lluna a baix, a dins del llac, allí a l'aigua, a damunt de l'aigua blava, allí hi havia una redona grossa de color blanc, de color groc, una lluna grossa, i fa, ja et tinc, ja veu què va fer el Tonet? Si va anar corrent cap a casa, va cridar el padrí, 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 em tens les coses d'anar a pescar. No la veia. Va veure la lluna baix al pou i se'n va anar corrent, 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 cap a l'abeurador de les cabres i va agafar la galleta del pou, va agafar la galleta del pou i treure aigua del pou amb un mincim i va agafar i va anar cap allà al pou i va agafar l'aigua i va agafar. Va mirar la lluna, a la luna, a la luna, no, això és en castellà, a la una, a les dos i a les tres va tirar la lluna.